Seguidament, el premi ha estat pel Centre Sociosanitari El Carmel de Badalona, equip assistencial. El seu responsable és el doctor Joan Conill i Uller. Durant els darrers 25 anys ha estat el referent a Badalona i a l'àrea del Barcelonès Nord en l'assistència a la gent gran en els àmbits de la geriatria i les cures pal·liatives.